Sí, estira-la. La llengüeta cap amunt. Fes que el món es desplegui. Gira, quan el podràs girar. Descargola'l, fantàstic. Sac i quac, la Kira també. Mira com es ve ara. Estira-la. Fes que el món es desplegui. El Zac i el Quack. El calendari d'Advent. Hola! Bon gairebé Nadal! Ja falten molt pocs dies, ara. I he preparat un regalet molt especial pels meus amics. Un regal! I encara no és ni Nadal! Que bé! Quin pegot! El podem obrir ja, Zac? Podem? Oh, i tant que sí, Flonjo! Impressionant! Què és això? És un calendari, Flonjo. Mireu, comptarem els dies que falten fins Nadal estirant una llengüeta d'una finestra cada dia. Ostres! I què hi ha darrere de les finestres? I he anat posant totes les coses que necessitem per Nadal. Cada una té una sorpresa diferent. Hi ha una sorpresa molt especial reservada perquè l'obrin entre tots l'últim dia. Una gran estrella que he fet jo mateix. Quack, vols obrir la primera finestra? Felicitats, Quack! En puc obrir una, jo també? Ho sento, nois, és que només en podem obrir una per cada dia d'abans de Nadal. Oh. No us preocupeu, us anirà tocant a tots. I demà et tocarà a tu, Flonjo. Iupi! Després jo! Després jo! Després jo! Vull dir que potser també n'obriré una, posats a fer. Doncs com més aviat vagis a dormir, abans et llevaràs i obriràs la finestra. Ai, estic tan emocionat. Què hi deu haver darrere la meva finestra? Estic intrigat. Potser un bastó de caramel o un osset. Estic nerviós, no puc dormir. Podria fer una miradeta molt ràpida darrere de la meva finestra. Ai! Quack! Què hi fas aquí? No devies voler obrir la finestra següent, oi? Jo també. Ve del calendari. Oh, espera! Creus que algú se n'adonarà? Obrir una finestreta no pot perjudicar ningú. Apa! Va, només una altra i ens en tornem directament al llit. Que bonic! Espera! Iupi! L'última i prou! Ai! Oh, no! Torneu! Has vist què ha passat? Oh, no, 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 no! Quack? Ai, mitjons bruts! Bona idea, Quack! Omplirem els forats amb altres coses. Com això. I ara anem a dormir tots dos i esperem que ningú se n'adoni. És un dia nou i això vol dir una finestra nova del calendari. Que em toca a mi? No, em toca a mi. No, li toca al Flonjo avui. Endavant, Flonjo. A mi? Doncs, d'acord. Vinga, Flonjo! Visca!
Mitjons, just el que necessitem com a adorn per Nadal. Rex! Jo no hi vaig posar mitjons al calendari d'Advent. Pedres? Braguetes? On són les coses de Nadal? Mireu! Petjades! Sembla que les coses de Nadal han marxat cap allà. Som-hi! Sí! Vinga, anem! S'acaben les petjades. I ara què? No ho sé. Sí, val més que els hi diguem. Zac, Què vols, Flonjo? el Quack i jo vam... Zac! Mira! És un dels nostres mitjons! Potser encara ho podrem recuperar tot a temps per Nadal. Una granja d'ous de xocolata? Que serà Nadal i no Pasqua. Zac, el Quack i jo vam... de caramel de Nadal! Jo l'he trobat primer! Molt bé, noies! Cap aquí! Això és una altra festa! És la festa de Halloween! Oh. Doncs això vol dir que cap de nosaltres podrà obrir una finestra del calendari d'Advent. I que no tindrem totes les coses que necessitem pel Nadal. No ho podem amagar durant més temps! Amagar què? Sí, vam ser nosaltres! Nosaltres vam ser els que vam obrir les finestres del calendari d'Advent. A mi també em sap greu. Ens va agafar un rampell i no vam pensar bé el que fèiem. Mare meva. Ai! Ei! No us preocupeu, vinga. Ja veureu com ho arreglem. Zac, em sap molt de greu. No passa res, nois. Estem molt contents que ens ho hagueu dit, oi? Ho veieu? Buscarem una manera de solucionar-ho. Som amics i els amics es perdonen les coses. I ara posem-nos a buscar les coses de Nadal. Visca! Molt bé, Quack! Som-hi! Genial! Neu! Ens hi estem acostant. Mireu, una llengüeta! Oh, fantàstic! Això sí que és una pàgina de Nadal. Al final ens n'hem sortit. Són les nostres coses! Aquí hi està! Visca! Un moment. Ens falta una cosa important. Quan vau obrir les finestres, vau veure una estrella gegant? Sí? Era un regal especial que vaig fer, que havia de ser per tots. Sí, és aquesta, Quack! Està tota arrugada. I ara segurament ja no s'encendrà. Si no haguéssim obert totes aquelles finestres, no hauria passat res de tot això. Ah? Potser hi ha una altra manera de fer que l'estrella s'encengui. Amb estrelles de veritat! Ostres! Sí, ens hem d'enfilar i fer baixar les estrelles. Escales cap a les estrelles! Alça! Sense paper no hi ha res. Ai, no puc. No hi arribo. Ui. Sí! Ai, Zac, Eh? et podem ajudar a arribar a les estrelles. Gràcies, nois. Uau! Molt bé, nois! Pop fantàstic! Ben fet! Sí!
Sí! Sense paper no hi ha res a fer! Ja ho tenim tot a punt pel Nadal. Què? Tots preparats? Sí! Sí, sí! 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 1, 2,